El Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental renovarà les plantes de compostatge i biometanització de Can Barba. Arran d'uns estudis fets, el Consorci conclou que és necessària una remodelació substancial de la planta de la carretera de Sabadell que permeti donar un millorat servei en els pròxims anys. Per això, el ple del Consorci prorroga durant un any la concessió del servei mentre realitza el projecte executiu de les obres de millora. Les obres que s'allargaran durant un any començaran l'estiu del 2018 quan s'acabi la pròrroga actual de la concessió. Can Barba necessita un redisseny de la planta i la substitució de la maquinària que ha quedat obsoleta. Mentre la planta estigui tancada, pels treballs es donaran alternatives als municipis on portar la matèria orgànica. El Consorci també ha adjudicat el servei de tractament de voluminosos que se seguirà fent a la planta de Can Roqueta de Sabadell. El ple ha aprovat una despesa d'1,4 milions d'euros per als anys 2017, 2018 i 2019. D'altra banda, el Consorci ha acceptat la cessió de Terrassa d'un espai al carrer Sant Isidre pels pròxims 25 anys. Aquesta cessió, que no tindrà cap cost per a l'ens comarcal, sí que es farà càrrec de les despeses per a l'adequació de l'espai que començaran després de l'estiu. Aquest espai té una superfície de més de 300 metres quadrats, abans ocupat per l'Oficina Municipal d'Escolarització, que ara s'ha traslladat a la seu del PAME, a la Rasa.